Nosaltres anem a defensar, per tant, en el Parlament de Catalunya, no la homogeneïtzació de les vies de pagament, no la subvenció a les concessionàries d'autopistes, sinó que el que anem a defensar és la supressió dels peatges per als catalans i les catalanes a les autopistes que ja estan amortitzades, és a dir, a totes les autopistes catalanes. I que el manteniment d'aquestes obres públiques, perquè ja passaran a ser públiques, que el manteniment d'aquestes infraestructures públiques la facin els camions de gran tonatge que estan de pas per Catalunya, tal i com es fa, per exemple, a Alemanya, on són els camions de gran tonatge els que paguen el manteniment d'aquestes vies.